La meva recomanació és Guerra Mundial Z, de Max Brooks. Aquest autor és fill de Mel Brooks, el cineasta, el del jovencito Frankenstein. Té una adaptació cinematogràfica que no li fa justícia. De fet, no té res a veure en el llibre. El llibre planteja com actua el món ante una catàstrofe mundial, a nivell polític, a nivell social, a nivell militar, a nivell científic. Molt interessant. De fet, trobareu paral·lelismes, encara que està escrit abans, a certa cosa que va passar el 2020. Ja en compreneu, no? Al final del llibre resulta que el que és el de la ONU,